Abans de començar, cal que quedi clara l'ubicació d'aquest preciós gorg. El trobem a la comarca d'Osona, dins el terme municipal de Seva, però a tocar del municipi de Centelles. Degut a la proximitat a aquest últim, els centellencs l'anomenen com a Gorg Negre de Centelles. Per anar-hi, tot venint d'Aigua Freda direcció Vic per la C-17, prendrem la primera sortida de Centelles, la número 44. Només sortir, a uns 60 metres, veurem a la dreta un lloc per aparcar. Just d'aquest punt surt el camí que ens portarà cap al nostre destí. Som-hi doncs, deixant el cotxe ben aparcat, començarem a caminar. El camí és força agradable i planer, i a les seves vores trobarem flora típica d'aquestes contrades. A la poca estona trobarem camps de conreu, els quals haurem de vorejar per la seva esquerra, sempre tenint en compte de no malmetre els sembrats. Passat mig camp a l'esquerra, veurem un pas per poder travessar el torrent de Vall-Llosera. Tornarem a passar pel costat de camps i a la nostra dreta ens quedarà el torrent, el qual anirem resseguint fins a arribar al gorg. Aquests camins, fins fa poc, eren pràcticament impracticables, degut a l'oblit en què va caure tota aquesta zona. Però uns quants veïns de Centelles els reobriren i netejaren tots els vols del gorg. És a dir, que gràcies a aquests centellencs podem gaudir de l'espectacle visual que ens brinda el Gorg Negre. Doncs bé, ja hi hem arribat. Un vell i oblidat lloc on a principis del segle passat la canalla anava a banyar-s'hi i la gent del poble de Centelles hi feia pícnic. Com podeu veure, és un lloc d'esbarjo ideal. Ara, en el penya-segat que veieu, un dels que varen ajudar a arranjar aquest entorn ho té preparat per practicar l'escalada. Però què fem de tant xerrar i xerrar? Admirem el gorg, que a la fi és el que hem vingut a gaudir. I ja res més, només acomiadar-nos del Gorg Negre, tot tornant sobre les nostres passes cap al cotxe. Fins a la propera! Ep, si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog. Es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.